Benvinguts al Friki Online, càpsula número 62. Ara tornem a l'espai i ens anem a Astiberri amb Ascender, o Ascender, nosaltres ens diríem Ascender, però com que el títol és anglès, doncs és Ascender, de Jeff Lemire i Dustin Nguyen. Segueix aquesta epopeia, aquesta gran aventura, que és la segona part d'aquesta sèrie que es deia Descender, Descender, i on han passat 10 anys d'aquesta primera sèrie, i aleshores el que ha canviat completament en aquest univers, en aquest món imaginat i per Lemire, és que el que estava controlat per les màquines ha passat a estar controlat per la màgia. Per la màgia i pels monstres ancestrals, vampirs, ogres, etc, etc, i bruixes. Què passa? Com va acabar el capítol anterior? Doncs que el protagonista, un dels dos protagonistes, són pare i filla. El pare pensava que era mort, havia caigut en un vaixell i s'havia ofegat, però no s'havia ofegat, ja que ho havien vist també en l'epíleg final, que sortia a agafar aire. A partir d'aquí, pare i filla es divideixen, creant una doble aventura que va per camins diferents. Per un cantó, ell és apressat per la gran bruixa dolenta, per dir-ho manera, i trobarà algun personatge molt important de la sèrie anterior. Mentrestant, ella va amb la capitana i la seva companya cercant una nau per marxar del planeta. Tot molt emocionant, molt divertit, molta acció, divertit no seria la paraula, és un còmic més d'aventura seriosa, una aventura molt xula, molt fantàstica i amb un dibuix espectacular, com sempre, de Dustin Nguyen, que treballa l'aquarela d'una manera esplèndida. Ho podeu veure, a dins tindrem totes les portades de cada capítol, sense les tipografies, les tenim netes com a il·lustració a començament de cada capítol, i ens recopila ni més ni menys que això, que 5 capítols de grapa, 5 còmics book americans, en un tomo, que seria aquest segon volum d'Ascender. Molt recomanable per tots els fans de la ciència-ficció, us ho passareu molt bé, i ja us dic que trobareu, els que heu seguit la primera sèrie, trobareu personatges que us farà molta il·lusió recuperar, encara que no acaben de ser el que ens pensàvem que eren, perquè els hi ha pensat coses pel mig molt xungues. Molt bé, molt interessant, i amb aquest joc de doble aventura per dos cantons anem seguint els personatges que més endavant suposo que es retrobaran, això esperem tots. Seguim llegint còmics i salut a tothom.